Les rebaixes arriben a la seva etapa final i des de Reus a prop hem volgut mesurar com ha afectat la crisi econòmica en aquest període important pels comerços, tenint en compte les dues velocitats que trobem en les vendes, de les botigues tradicionals i les franquícies que s'escampen cada vegada més pels carrers del centre. Bé, la campanya de rebaixes d'aquest any va començar força animada, la gent va comprar molt els primers dies. És veritat que quedem un fi de setmana, el qual apostava molt perquè la gent ja té la costum de vindre a comprar a Reus i aprofités per les rebaixes. Bé, és cert que ara, avui dia estem al febrer i hi ha hagut una davallada important de la venda. Ni els grans descomptes anunciats als aparadors des de l'inici de les rebaixes han esquivat la situació de crisi que està vivint i notant, sobretot el comerç de proximitat. Han anat molt fluixes, o sigui, els primers dies, els 2 primers dies, i després es van aturar. I llavors és un degoteig que els anant rebaixant els preus, anant posant més incentius a l'aparador, cridar la gent perquè han costat molt. L'arribada de la temporada de primavera serà de nou un al·licient pels comerços per oferir els seus productes i intentar millorar les vendes.